Avui fem la presentació d'un llibre d'homenatge a Quim Garriga i, a més, volem recordar les qualitats, les seves característiques, etc. És a dir, que aquest llibre, bàsicament, és un pretext per fer-li un homenatge. Ahir, justament, es presentava el llibre que se suposa, segons deia ell mateix, que serà el darrer llibre de Josep Vallverdú, que aviat farà 99 anys, 99 anys, i dèiem que la presentació d'aquest llibre no era res més que un pretext, que en realitat el més important de tot era que ens vèiem, que estàvem contents d'ajuntar-nos per recordar, el cas d'ahir era per celebrar, avui és per recordar a una persona que hem estimat, el Quim Garriga. El Quim Garriga, jo per mi, que no era de la secció històrico-arqueològica, que el coneixia, no el conec tant com a professional com a amic, era una persona, sobretot, molt senzilla, molt planera, molt afectuós i molt generós en el tracte. I això és el que jo, bàsicament, recordo del Quim. I per això vaig dir, quan ens va dir que es presentaria aquest acte, que m'agradaria ser-hi. En el llibre que avui es presenta, a la contraportada es diu una cosa que està, vaja, que a mi m'ha cridat, m'ha agradat especialment, i és el fet que, en el fons, els especialistes ens convertim una mica en mags. Si som capaços de l'objecte d'estudi que nosaltres tractem, transcendir les característiques d'aquest objecte d'estudi i donar-los una perspectiva o posar-los en una perspectiva que aquests objectes d'estudi ens diuen coses sobre el comportament, el context, fins i tot el futur que podem predir a partir d'aquest objecte d'estudi. Doncs bé, en aquest cas, el llibre que avui es presenta, per això es diu l'art de narrar, diu, i es converteix en una narració, políticament ara en dirien un relat. Doncs bé, en aquest cas és més que un relat, és una narració del que som i de com ens comportem de determinada manera. A fi de comptes, una de les facetes que té, una de les funcions que té també el treball científic, que les dades ens serveixen com a punt de partida, però que aleshores a partir de les dades comencem a interpretar i diem coses sobre altres fets que van més enllà de les dades. I aquesta jo penso que és l'essència de la feina que sobretot al voltant del Renaixement i també del Barroc ha sabut fer el Joaquim Garriga, el Quim Garriga. Jo li deia ara en Damià que diria una frase que a mi em va fer gràcia especialment, perquè quan el Quim Garriga feia la tesi anaven passejant-se per Catalunya buscant exemples de Renaixement. La Gemma conduint, i ell també, i el Damià era petit. I arribava un moment que el Damià feia un crit i deia més esglésies no, més esglésies no. Doncs aquest més esglésies no és el treball, és el treball rigorós que va portar el Quim no només a la seva tesi doctoral, sinó a tots els seus treballs posteriors. Podem dir que és el gran especialista del Renaixement a Catalunya, que ha fet obres fonamentals. La seva contribució, per exemple, la seva contribució al llibre Conec l'art gòtic a Catalunya, l'arquitectura, que és el volum segon de la història de la cultura catalana, és fonamental, és un llibre de referència. Per tant, a mi m'alegra molt que avui recordem el Quim. Un Quim que jo recordo perquè també amb aquest sentit de la màgia convertia les llavors i els esqueixos en plantes de flors. I aleshores jo tinc a casa una hortènsia, a partir d'un esqueix que va sortir d'una hortènsia de Malgrat, i cada vegada que la rego, que hi poso ferro, doncs me n'enrecordo del Quim Garriga. I tinc absolutament avisats a les persones que s'encarreguen d'aquell jardí comunitari de dir, aquesta sobretot cuideu-la, que no vull que se'n mori. La memòria del Quim no se'ns morirà, perquè sempre el recordarem per l'estimació que teníem, perquè ell era com era. Era així, s'ho mereixia. Moltes gràcies. Bé, i ara passem la paraula als especialistes, amics també del Quim. Primer, Joan Bosch, historiador de l'art, tens la paraula. Perdó, Joan Bosch, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies. És una hortènsia mitològica, gairebé. La meva intervenció consistirà bàsicament en un reguitzell d'agraïments.
tots necessaris i tots molt sentit. I crec que els puc manifestar i els manifesto en nom de tots els que hem participat en el llibre amb les nostres aportacions. En primer lloc, volem agrair a l'Institut d'Estudis Catalans la seva contribució econòmica per aquesta publicació i també per haver tingut la iniciativa i haver acollit aquest acte en record d'en Quim Garriga i de la presentació del llibre que hem elaborat en la seva memòria. I particularment els amics historiadors de l'art que formen part de l'Institut, en Marià, en Rafel, a Imma i en Ventura, que han tingut la iniciativa d'organitzar-lo. També vull recordar que una altra part del finançament prové de dos ajuts de la Universitat de Girona, anomenats de suport a la recerca del professorat, que vàrem poder aprofitar el professor Francesc Miral Peix i jo mateix. Es tracta d'impulsos que rebem de tant en tant, sempre econòmicament petits i precaris, però dels quals a vegades en podem treure un rendiment exponencial, com és la inversió que vam poder fer en el cofinançament d'aquest llibre, en aquesta important operació editorial. També voldria deixar constància i agrair la qualitat professional de l'equip de les edicions de la Universitat de Barcelona, la forma com han desenvolupat i conduït el projecte d'aquesta complexa publicació i la manera en particular que la Mireia Sopena es pot dir que em va tutoritzar i em va guiar amb el seu criteri expert i excel·lent. A títol més personal i amb tot l'afecte, vull expressar igualment el meu reconeixement als autors i a les autores involucrats en aquesta publicació que han posat tota la seva intel·ligència, la seva originalitat i molt d'entusiasme a disposició d'aquesta empresa que tristament ha estat la forma que hem tingut, que ens hem conformat d'homenatjar en Quim, que ens hem hagut de resignar a homenatjar-lo després de perdre'l i que vam concebre alguns amics que hi convivíem més sovint, sigui en les nostres residències de l'època del Renaixement i del Barroc o sobrevivint a les selves burocràtiques dels projectes de recerca, superant els algoritmes d'avaluació de la qualitat docent i els encara més perillosos de la neopedagogia postbolonyesa que ens mereix amb els seus inacabables girs copernicans. En Marià, en Rafel, en Quico i en Ventura. Em sembla que el llibre no és l'homenatge que desitjàvem, però és un bon homenatge i que és un llibre en qualitat. És ple d'estudis remarcables i crec que tots li interessarien. Ell, un dels trets que el caracteritzava era que s'interessava per tot el cicle de la història de l'art. Crec que és un llibre que posa de manifest la varietat, la fecunditat de temàtiques, de registres crítics i d'enfocaments metodològics de la nostra disciplina, de la que és també la nostra passió. Encara que he de reconèixer que per mi, sense ell, em resulta una mica menys apassionant. Seguint els estudis que el llibre aplega, els lectors descobrireu com els historiadors de l'art es mouen en el temps, com reconstrueixen la genealogia d'un tema, d'una obra o d'un autor, com assenyalen els valors estètics i històrics, com identifiquen i caracteritzen els creadors, com analitzen les funcions de les obres artístiques i les relacions
que hi mantenim els éssers humans o que hi hem mantingut. És a dir, com ens esforcem per apropar aquestes obres al públic interessat en el patrimoni cultural, en els tresors patrimonials, i també descobrirà les presències que van acompanyar en Quim durant la seva trajectòria, especialment a les universitats de Barcelona i de Girona. I, en fi, també veurà com els autors recorden la figura inoblidable del professor, del mestre, del company i del amic. En el títol del llibre al·ludim a la qualitat d'en Quim de gran narrador de les imatges. I és un títol que vol abocar un dels valors essencials del nostre ofici, de la nostra artesania. Potser en Quim la practicava com un art. La capacitat de transformar les idees, els sentiments i la informació que transmeten els objectes artístics en relats rics i abocadors. Crec, estic segur que en Quim, perquè n'havíem parlat, que en Quim compartia aquesta noció tan destil·lada de la nostra tasca que ell practicava amb tanta excel·lència, el narrar les imatges, però en el seu cas també l'arquitectura, amb una gran eloqüència. En aquest sentit, lamento no haver tingut temps de convèncer-lo, perquè ja pensava en fer-ho, però no vaig tenir temps de manifestar-li, que provés de posar aquesta destresa narrativa al servei d'algun altre gènere, d'un dietari o d'unes memòries, per exemple. Em semblava que tenia el do i el tempo apropiats per fer-ho. És quelcom que ho havíeu comprovat, que havíeu comprovat en incomptables ocasions, molts de vosaltres, en un dinar qualsevol, fent un cafè, en molts viatges. La manera com senyalava quelcom especial en la vida quotidiana, la forma com, recordarem amb en Quim, jo crec que en Quim ho recorda molt bé, com una vegada es va entretenir a relatar la feina d'un escombriaire berlinès que a primera hora del matí va deixar com una patena una parada de tramvia. Com sabia, diguem, convertir en una fantasia literària la fúria d'una de les nostres més dures adversàries al llarg de 30 anys, la sagristana de l'església de Santi Apòstol i de Nàpols, cada vegada que intentàvem acostar-nos a fotografiar l'altar Filomartino de Borromini. O fins i tot com aconseguia convertir en narracions delicioses les desmanegades decoracions d'alguns hotels tronats que vam compartir fins que va ser la nostra manera de matar el pare. En Quico Miralpeix i jo ens vam envalentir i li vam dir que prou, que des d'aquell dia els hotels els triaríem nosaltres. Em sembla que la qualitat expressiva dels seus estudis serà quelcom que el distingirà en la historiografia de l'art català. Jo crec que tant com les seves aportacions, o sempre al costat de les seves aportacions en l'estudi de l'art de l'època del Renaixement i del gran tema de la perspectiva. Potser aquest últim, un dels escenaris temàtics que jo ho he comprovat perquè he repassat algunes coses seves en les últimes setmanes, un dels escenaris temàtics que notarà més la seva absència, ja que hi havia fet actuacions molt memorables, sovint amb Lino Cabezas i altres dels seus amics, de la seva colla, del Veleno Prospético, a les venes. En editar el llibre d'homenatge vam haver de pensar força en el títol i també en la fotografia de la coberta. Volíem una imatge que aboqués alguns dels seus temes favorits i alguna de les construccions argumentals més brillants que ell va proposar. Fins i tot que aboqués els seus interessos i la seva trajectòria, amb un peu a Catalunya i l'altre a Itàlia, i a la italianització de la cultura europea durant el segle XVI. Vam tenir la sort de comptar amb aquesta fotografia de Luciano Pedicini,
un fotògraf napolità, que és un detall del sepulcre de Ramon III Folc de Cardona-Anglesola per al convent de Sant Bartomeu de Bellpuig d'Urgell, encarregat a l'escultor Giovanni Merliano de Nola per la vídua del virrei Isabel de Requesens, comtessa de Palamós. Una obra elaborada a Nàpols i transportada a Catalunya i muntada a Bellpuig, que ell va explicar, que en Quim va explicar el seu fonamental, l'època del Renaixement, el segle XVI, fet amb la col·laboració d'en Marià Carbonell, en un capítol que titulà amb una de les seves troballes més afortunades i inoblidables, el que va dedicar, ho va dir així, a les tombes italianes per a la fama. Un capítol, un apartat d'aquest gran llibre dedicat a explicar o a relatar les històries i iconografies del triomf sobre la mort mitjançant la fama de les pròpies qualitats i gestes. Crec que per totes aquestes raons la fotografia, vam tenir molta sort de localitzar aquesta fotografia i de recordar el reportatge que Luciano Pedicini va fer d'aquest espectacular mausoleu de Bellpuig. Voldria acabar també amb un record a tres amics d'en Quim i de molts dels presents que ens hauria agradat que haguessin participat en el projecte, que hi haurien participat amb molt entusiasme i saviesa, però que van perdre durant el procés de l'elaboració. En Jaume Barratxina, en Gonzalo Borràs i la Caterina Virdis. I també vull acabar, i molt especialment vull acabar enviant una abraçada de tots els que hem contribuït en el treball, autors i també els editors, a la Gemma, a en Damià, a la Núria, i en una versió anterior d'aquests agraïments havia dit els petites però no tant, però ara ja no són ni tant, perquè heu crescut molt, la Aina, la Gala i en Biel. Com vaig dir fa uns dies també, tenim moltes esperances dipositades en tots tres i espero que alguna de vosaltres, o potser en Biel, això ho comenteu amb ell, continuarà els treballs de l'avi, en particular sobre la qüestió de la perspectiva, perquè en aquest aspecte anem molt necessitats. Gràcies. Molt bé, ara té la paraula Maria Carbonell. Bé. Bona tarda a tothom. Quan t'encarreguen la glosa del mestre, que a més s'ha convertit de seguida, tot seguit, de conèixer-lo en protector i en amic, el vaig conèixer com a professor durant el curs 1980-81, però me va presentar, i això m'ha demanat que ho digués, la Maria Begur en el seu despatx al cap d'uns mesos de començar el curs, doncs és just i gairebé inevitable posar l'accent en la seva dimensió més privada o íntima. Els estalviaré les vicissituds biogràfiques completes perquè tots vostès o bona part de vostès el coneixen prou bé i perquè l'amic Joan Bosch n'ha fet una síntesi impecable en el llibre que ara es presenta. Aprofito, a més, l'avinentesa per donar-li personalment les gràcies al Joan i penso que puc parlar en nom de tots els que col·laborat en aquest llibre per aquesta tasca feixuga de coordinar tantes males voluntats, perquè són molta gent els que han participat en el llibre i tots, naturalment, les nostres manies i dèries. No? Bé, en tot cas, en la seu en què estem, recordaré que en Joaquim Garriga i Riera va ser membre de l'Institut entre els anys 2002 i 2018. En Quim és una persona enormement empàtica, afable, afectuosa, una persona tan generosa com modesta, la personificació de la bonhomia. No era tanmateix un ingenu, jo el beatificaria, però no era un ingenu. No tenia empatx a demostrar la seva aversió a la hipocresia i a la impostura intel·lectuals, als comportaments pretensiosos,
i, en definitiva, a la beneitura en general. Podria estendre'm fàcilment en el seu intel·lecte privilegiat, que et feia estar sempre alerta, a tocar de peus a terra, o de la seva ètica insubornable, inclosa, naturalment, la defensa aferrissada del patrimoni cultural i artístic del país, o de la seva cultura vastíssima, alimentada per lectures de tot tipus i avalada per una diplomatura en arqueologia cristiana, una llicenciatura en teologia, una llicenciatura en història de l'art, etc. etc. Ja posats a enumerar-ne algunes virtuts, voldria recordar el seu sentit de l'humor, una mica burleta, o em ve al cap, ara que estem en família, una resposta lapidària, una fuetada, a una patum de l'arquitectura local que havia decidit modificar radicalment i innecessària una façana renaixentista de Barcelona que miraculosament s'havia conservat intacta. Ens havien convocat per donar la nostra opinió. Després d'una argumentació de l'arquitecte en defensa de la necessària petja contemporània en l'arquitectura del passat, en Quim li preguntà: «Però això ho faries a Itàlia?» «No», va replicar displicent i menyspreador l'interlocutor, «però és que això no és el Palau Farnese, ni tu ets Miquel Àngel». Fi de la conversa, fi de la consulta. L'arquitecte continua rebent guardons, però la façana es conserva íntegra. Estar-se amb el Quim o viatjar amb ell era fàcil. Mai no es cansava, o ho feia veure, mai no es queixava, tot ho volia visitar, tot ho sabia, era bon conversador, cuinava molt bé i gaudia del menjar i del beure. I també, diguem-ho tot, durant bastant de temps, del fumar d'uns caliquenyos pestilents que per a mi resultaven familiars perquè també eren el vici del meu pare. Dos últims apunts per tancar aquest retrat apressat. La seva fascinació per Itàlia, en totes les facetes possibles, i la fidelitat profunda a tantes coses. A la família, als amics, a les arrels malgratenques i per extensió gironines. Si presumia d'alguna cosa, era dels orígens pagesos, però alerta, també ho feia d'una aura més refinada, sobrevinguda d'origen banyolí. Fidelitat també al país i a la llengua. Quantes hores no haurà perdut fent de facto de corrector d'estil gratis et amore. Fidelitat també a la professió. I dic la professió com a docent i com a investigador per dues coses. Perquè en ell era una dedicació vocacional i perquè en certa manera entenia l'ofici com una forma de fer el país, de servir-lo. Si calia, es feia treball de camp. No sempre en condicions òptimes, com s'ha recordat fa un moment. Si calia, perseverava en l'estudi de l'art local, vull dir català, encara que fos de quarta categoria, en comparació amb les meravelles de les corts renaixentistes europees. Si calia, publicava en un full parroquial. Si calia, dedicava un articlet a un pintor desconegut, això sí, com a mínim de 40 pàgines, per a desesperació dels editors. 40 o 50 pàgines que no s'escrivien en un dia, i més en el seu cas. En Quim no era lent, era lentíssim, i ho era per una senzilla raó, per una escrupulositat gairebé desesperant i modèlica, convé d'afegir. Gust pel detall, amor per la llengua. En fi, si calia, es feien moltes coses, però és que efectivament calien. Per això, i només per esmentar un exemple, el seu llibre, L'època del Renaixement, segle XVI, de la col·lecció Història de l'Art, d'edicions 62, publicat l'any 1986, és un referent ineludible i ho serà durant moltíssim de temps. El que calia, sobretot, era reblar els fonaments de l'especialitat, crear una infraestructura metodològica actualitzada, anar a les fonts, trencar els tòpics, redescobrir i reivindicar un patrimoni artístic, això és l'art modern català, que una historiografia descompensada i ideològicament obsoleta havia convertit en invisible. O pitjor, l'havia anatematitzat. Per què, si no, els moviments iconoclastes es van acarnissar amb els retaules renaixentistes i barrocs? En part perquè eren més abundants, és cert, que no pas els gòtics, però també perquè ningú n'havia sabut destacar la rellevància, excepcions poques a banda. En seu acadèmica, com és aquesta, a més dels valors personals del Quim, convé de subratllar-ne la trajectòria com a investigador. Agraeixo l'oportunitat perquè al final, tot i admirar-lo per la seva capacitat intel·lectual, acaba imposant-se la persona bona, comprensiva, tolerant, sovint paternal, i no estic segur que en determinats àmbits de la professió, la seva obra hagi estat valorada com es mereix. No parlo de Catalunya, és clar, on la seva autoritat és indiscutible.
Part de la culpa recau en el mateix Quim, perquè tant li feia publicar en les actes d'un congrés internacional sobre perspectiva pictòrica com en un fulletó d'unes festes majors, simplement perquè n'havia fet el pregó, i pràcticament sempre en català. En fi, ell feia el seu camí, no feia carrera, tot dit en sentit metafòric, i això té un preu. Posaré algun exemple. Fa alguns anys, en un article dedicat a un pintor menor, actiu a Catalunya al segle XVI, en un article aparegut en una prestigiosíssima revista editada pel CSIC, un investigador espanyol abusava de conjectures i maldava fatigosament per construir el catàleg de l'artista, quan dos anys abans en Quim li havia dedicat a aquest mateix pintor un article que resolia tots els problemes. No debades, és un treball de 60 pàgines i 22 il·lustracions. Pràcticament un llibre. Això sí, publicat en català a Estudi General, que és la revista de la Facultat de Lletres de Girona, en un número dedicat a més al seu admirat Modest Prats. Un altre exemple. Fa uns 10 anys, una catedràtica d'una universitat madrilenya va publicar un manual universitari, el més recent disponible avui en dia, sobre l'art del Renaixement d'Espanya. Tan rigorós que per a la bibliografia catalana només esmenta un text molt breu de Joan Henault de l'any 1958. Deixant de banda que únicament cita quatre pintors actius a Catalunya. Tota la feina que va fer el Quim i els que l'han pogut seguir, doncs això no compta. Ignorància o mala fe, ni ho sé ni ho vull saber. El que sí que és veritat és que en Quim ignorava les estratègies a seguir davant el repte de la tirania de les dades bibliomètriques i de les bases indexades. Poso un altre exemple. L'estat de la qüestió més complet i actualitzat i més ben escrit, no cal dir-ho, sobre la pintura catalana de la segona meitat del segle XVI, la va redactar senzillament per contextualitzar un seu estudi sobre el retaule de Sant Roc de l'Hospitalet de Llobregat, publicat per l'Ajuntament de la localitat arran de la restauració del moble l'any 2001. Bé, esclar que alguns avantatges té la globalització internàutica. El treball, que pot semblar molt exòtic, és fàcilment accessible en línia si hom es pren la molèstia de comprovar-ho. I en qualsevol cas, ja l'any 1998, en Quim i en Joan ens havien ofert un estat de la qüestió molt complet sobre aquest tema en el catàleg de la magnífica exposició de Flandes a Itàlia, que reunia peces de la diòcesi de Girona, encara que executat per pintors actius a tot el Principat. Actualment, la immersió global en l'univers cibernètic ens obliga a conèixer, com a mínim, l'existència de bibliografies específiques, però sembla que això no valgui per una part de la recerca publicada en català. Aquest és un problema polític, un problema que, a més, avui en dia està sobre la taula, no menor, en la solució del qual sembla que l'Institut d'Estudis Catalans s'hi vol implicar a fons. Sento sovint l'opinió de col·legues d'Humanitats insistint en la inevitable anglomania, com si no pogués haver internacionalització de la recerca o de la transferència de coneixements fora de l'anglès. Això, naturalment, és una trampa i una fal·làcia. I depèn de molts factors, començant per la diversitat temàtica i metodològica de cada disciplina. Però també és la conseqüència de la manca de prestigi del català en àmbits acadèmics, inclosos sorprenentment els territoris on es parlen llengües romàniques. Tornant al currículum d'en Quim, les seves primeres publicacions van ser d'escalfament, una vuitantena d'articles per a la Gran Enciclopèdia Catalana i la participació en la catalogació de pintures de la Universitat de Barcelona. Ben aviat, però, va publicar dos llibres importants, decisius. El primer va ser el volum corresponent al Renaixement a Europa de la col·lecció Fuentes y Documentos para la Historia del Arte, en la que va col·laborar juntament amb alguns amics i amigues que estan presents en aquesta sala. Una col·lecció que omplia un buit historiogràfic i que a l'estat espanyol només tenia un precedent, el de Sánchez Cantón dels anys 20, i que a l'estranger també només hi havia un model de la història documental de l'art de la Yale University dels anys 60. La de Gustau Gili és encara una col·lecció imprescindible i, naturalment, també el volum del Quim. En tot cas, el llibre que va marcar un punt d'inflexió en la seva carrera i en la historiografia de l'art modern català és el volum ja esmentat de la Història de l'Art Català d'edició en 62. La primera victòria del Quim va ser assolir que l'editorial acceptés dedicar un volum independent al segle XVI, llavors molt desprestigiat.
El segon mèrit va ser oferir-nos un nou enfocament del fenomen renaixentista català. Redescobrir les coses que ja eren conegudes però que no s'havien estudiat o que s'havien estudiat no d'una manera adequada, revelar obres inèdites, desmuntar el mite historiogràfic de la decadència, tot això amb l'ajut del treball de camp i de l'immersió en fons documentals i arxius fotogràfics. Perquè, com deia ell, el topos de la decadència, que va ser política i que va ser literària i lingüística, però que no ho va ser ni artística ni cultural, o si més no, no ho va ser, només ho va ser en termes relatius, ha estat un eslògan, una coartada per vestir interpretacions apriorístiques. Per això la virtut principal del llibre, des del meu punt de vista i de la major part de les publicacions posteriors del Quim, ha estat la preocupació per redimensionar el panorama artístic dels 500 català i fer-ho sense complexos. Em refereixo, per exemple, a la reivindicació d'artefactes de categoria aparentment menor, d'artistes de mentalitat molt artesanal, o bé la seva tenacitat per estudiar art local i fer-ho sense prejudicis. Per en Quim no existeix el campanilisme, sinó l'honestedat intel·lectual i el rigor metodològic. No hi ha temes menors, sinó premisses metodològiques errònies i trampes etnocèntriques. Tant important, deia, com el tema que estudies és la manera com l'estudies. Potser això, no sé si els biòlegs o físics no hi estaran, estaran ben bé d'acord, però en fi. Una mica a l'atzar he triat un paràgraf seu que resumeix aquest credo. Diu: la profunditat dels canvis artístics no sempre coincideixen amb etapes de puixança social, ni sempre es manifesta, per tant, amb una gran eclosió d'obres magnífiques. En tot cas, el coneixement de períodes discrets, entre cometes, com el 500 català, de laboriosa metabolització de les innovacions, és tan essencial, si més no, com el d'altres períodes considerats brillants, per explicar el complex de la història de l'art del país. I seguia: cal afrontar decididament l'estudi d'aquest període, doncs, encara que de primer entuvi es plantegi com un treball més aviat ardu i poc gratificant, encara que els canvis s'hagin d'explorar gairebé sempre en una munió descoratjadora d'obres menors i que s'hagin de detectar quasi en estat germinal, tot just apuntats o suggerits durant una prolongada etapa de tempteig i d'hibridacions abans de la seva definitiva assimilació. També és un exemple de la seva prosa, aquesta. Modestament, i millor o pitjor, crec que els seus deixebles vam aprendre la lliçó. No és possible resseguir aquí totes les seves publicacions, molt nombroses i variades, que tracten sobretot de pintura, però també d'arquitectura, perquè ell defensava que les grans transformacions històrico-artístiques s'expliquen i s'entenen millor a través de l'arquitectura, sense negligir l'escultura, els tapissos o el col·leccionisme antiquari. Vaig acabant, però no sense fer referència a l'altra gran línia de recerca d'en Quim, sempre interessat pels aspectes conceptuals i teòrics de l'art renaixentista, i molt en particular la perspectiva pictòrica, ja des de la seva tesi de llicenciatura de l'any 1975, recerca que va culminar amb la tesi de doctorat de l'any 1990. 1990, sí, quan algun dels seus deixebles ja anàvem consolidant o havien consolidat una plaça a la universitat. En aquest cas, en gran desesperació de la família, una part de la família i dels amics. Tesi, per cert, que va obtenir l'any 1992 el Premi de la Fundació Güell de l'Institut d'Estudis Catalans. El seu interès se centrava en la gènesi dels procediments moderns de representació perspectiva i l'aplicació que en feien els tallers perifèrics de tradició artesana, ja des del segle XV, des de Borrassà i Huguet, i sobretot, que és el que més li interessava a ell, durant la primera meitat dels 500. I és que, segons en Quim, per reconstruir el panorama general del fenomen, tant el local com l'europeu, no és suficient d'estudiar la difusió de la perspectiva albertiana, que ens enlluerna, ni la de procediments de caràcter empíric que els artistes obtenien mitjançant la consulta de tractats també de tipus artesanal, com el de Viator o Roller, sinó que cal partir, deia, de l'anàlisi individualitzada de les obres i, si és possible, tenint en compte el dibuix subjacent i els mapes d'incisions. En Quim va demostrar que la casuística és molt variada, encara que per aquella vocació didàctica que ja he apuntat va reduir el comportament dels artistes a quatre alternatives. Segons si els pintors desconeixien el punt de convergència de les ortogonals, amb independència de la seva eficàcia a l'hora de recrear virtualment la profunditat,
o si usaven un punt de convergència, o si coneixien el punt de fuga però ignorant la noció de distància perspectiva, o finalment si es basaven en tractats nòrdics per dibuixar simplement un paviment en escorç. La cinquena alternativa, a casa nostra, per no dir a tot la península, és la cultura perspectiva albertiana, però que és molt minoritària. També quan dic a Castella, on no és representada per Pedro Berruguete, com s'havia dit fins aleshores, sinó per Juan de Borgoña, com va demostrar en Quim. Naturalment aquest problema es dilueix quan la composició pictòrica comença a basar-se en la construcció de figures i no pas de l'espai. Entemo que aquesta aportació fonamental, en què per a la part gràfica va comptar ocasionalment, si més no, la col·laboració d'Andrés de Mesa i de Lino Cabezas, i que jo he resumit molt barroerament, no tindrà fàcil continuïtat. El tema és especialment intricat i la secta de perspectivistes és exigua. Però no per això la seva aportació, també en aquest punt, deixarà de ser una fita important per als estudis de la perspectiva en el panorama europeu i internacional. I això convé de remarcar-ho perquè em penso que no s'ha posat prou l'accent en aquesta qüestió. Acabo, ara sí, en els canso més. En Quim Garriga va ser un excel·lent investigador i una millor persona, però per algun de nosaltres també va ser un mestre. De bons investigadors n'hi ha molts, de bones persones menys, i de mestres molt pocs. Per això em penso que ens hem de sentir afortunats d'haver pogut gaudir i d'aprendre d'una persona que reunia tantes qualitats, potser algunes d'elles sense ser-ne del tot conscient. Professor vocacional i d'esperit didàctic, investigador excel·lent, innovador i brillant, model de comportament, persona íntegra i amic noble. Moltes gràcies. De la Colenda de l'Arc tenia càrrec de Ramon Pinyol, president de la secció Història Arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Ramon. Gràcies, presidenta. Jo vaig conèixer molt poc en Quim Garriga, però vaig conèixer fa més de 45 anys, curiosament, i vaig estar 44 anys sense, diguem-ne, tenir cap mena de relació. Vaig conèixer quan ell ens va ajudar en un grupet d'Olesa de Montserrat, que és el meu poble, que ens interessàvem per conservar el patrimoni des d'un centre excursionista que teníem allà. I algú ens va dir que per saber què carai era allò que hi havia en aquella masia del segle XVI, que es deia Can Llimona, que es diu Can Llimona, havíem de parlar amb en Joaquim Garriga. A través d'altres persones vam connectar amb ell i va venir. I ens va dir, ah, això són enteixinats de tortuga. Cosa que jo no havia sentit a parlar mai. Una forma, diguem-ne, d'art popular molt interessant, però que nosaltres, doncs, en fi, desconeixíem, però que ell sí que coneixia, no? Era una forma de... Bé, la qüestió, des de llavors, doncs, bueno, vaig saber que era un especialista del segle XVI, que calia, bueno, sí, tenia sempre en compte, però jo, en fi, jo em vaig dedicar a la història i a la literatura i, per tant, això no. I ens vam retrobar a la secció, perquè la nostra secció, no sé, hi ha els historiadors de l'art, però també som els historiadors de la literatura. Aleshores, clar, quan arribes a un lloc d'aquests, sempre estàs, diguem-ne, allò, procura ser discret, no intervenir gaire, no parlar gaire, i ell era de la Junta en aquell moment, del Consell de Govern de la secció. I de seguida em va cridar l'atenció que fos una persona, ell ha dit la paraula bonhomia, això, que em va semblar, de seguida em va sortir aquesta paraula. Dic, té aquesta característica, la bonhomia. Però és que, a més, era una persona que de seguida estava disposada a entomar una feina concreta, un encàrrec, presentar-se voluntari perquè s'havia d'anar a una comissió, s'havia d'anar a fer no sé què, s'havia de fer un dictamen o un informe sobre un bé cultural d'interès nacional, que és una de les funcions que té la secció. I, a més, sempre era un home que intentava posar pau. És a dir, que la que hi havia un debat que s'animava massa o algú sortia amb algun estirabot o allò, ell era una persona de pau.
Ja dic, per nosaltres, per la nostra secció, va ser una sort de poder tenir en Quim Garriga. Benvolguda, Gemma, i familiars, sapigueu que la nostra secció se l'estimava, perquè es feia estimar. I això s'ha dit aquí diverses vegades, però jo també confirmo des de la meva perspectiva, diguem-ne, que això era així. Per això, de seguida, les circumstàncies, diguem-ne, del seu traspàs van ser les que van ser i ens van deixar tots una mica tocats i sorpresos. Vam parlar de seguida de que havíem de fer alguna cosa i algú va dir, a ell no li agradaven els homenatges, no li agradaven. Bueno, alguna cosa hem de fer, perquè és que ens toca i hem de reconèixer i no pot ser que això ho deixem passar. Llavors ja hi havia qui es havia ocupat d'aquesta forma, que jo crec que és una forma molt, molt honorable d'homenatjar, que és aquestes miscel·lànies de record en què els que han conegut la persona i la seva obra, diguem-ne, intenten de fer una aportació també destacada. No una cosa de passar, sinó que, sabent, si això s'ho hagués llegit ell, que almenys hagués dit, mira, això està bé, això té nivell. I que, bueno, aleshores, quan van venir a parlar, diguem-ne, que hi havia aquesta possibilitat i que s'estava treballant en aquest sentit i que, en fi, que seria un llibre coixut i que no arribaven pas tots els recursos, doncs, bueno, dic, ja els buscarem, la secció ajudarà en allò que fos, però això ha de sortir, com sigui, no? I, de fet, així es va fer. I ara, quan l'he fullejat en diagonal, que no ho he pogut fer d'altra manera, que quan va arribar fa tres dies al despatx, doncs bé, ja vaig haver de parar perquè de seguida alguns articles ja hauria... Bueno, ja m'hi hauria enganxat a acabar-me'ls i tal, no? I vaig mirar només en una forma. Jo crec que ha estat una forma molt, molt adequada d'homenatjar una persona, doncs, que ha estat important i que la nostra secció se'n sent, diguem-ne, molt honorada d'haver-lo tingut entre nosaltres. Gràcies. Donem per acabat l'acte de record de Joaquim Garriga i en la presentació del llibre que homenatja la seva figura humana i professional. Moltes gràcies a tothom.